El planificante empieza a dar sus frutos. El proyecto del Colegio de la Isara ha sido firmado ya por el Consell con un presupuesto cercano a los 4 millones de euros. Com ja sabeu, ahir mateix el conseller d'Educació va confirmar que ja havia signat la resolució per a que destinen algo més de 3,9 milions d'euros per a la construcció del nou col·legi de la Isara. A partir d'aquest moment, de la signatura, l'Ajuntament ja tenim capacitat per a iniciar els tràmits per a la licitació i la construcció del tan necessari i tan demandat i que tant ens ha costat esperar col·legi de la Xana. Primer que res, sí que vull ressaltar, tenim més prop, tant este com els altres, ressaltar que el pla edificant no és un bluff, el pla edificant està allà per algo, conforme es va dir des d'un primer moment, i no com altres han intentat, com sempre, contaminar. Això demostra que tenim la garantia que les reformes del col·legi i la construcció dels dos nous, Raquel Pallà i la Xara, van endavant. Destacar la implicació del govern valencià en donar resposta a les necessitats en quant a infraestructures educatives i sobretot agrair-los també la celeritat que hem tingut, en concret en el col·legi de la Xara. Tots sabeu que nosaltres vam marcar dues prioritats, que era el col·legi de la Xara i el Raquel Pallà, i així no ho recull la conselleria sempre que ens han reunit amb ell, que són les dues prioritats que ells tenen. Hi ha disponibles diners, però quan es comencem a licitar i es comencen les obres. Per tant, esperem, estic convençut que va ser una realitat tot això que portem tants anys. Jo dic-vos tan senzill com sabeu que n'hi ha projectes de noves infraestructures com és la Xara, que sabeu que ja està, ja està per a poder-les començar. I per últim, comentar-vos el centre, el Col·legi de la Xara, que com ja sabeu són 3,9 milions d'inversió i que ara ja ens posem les piles des del dia d'ahir, que ja tenim aquesta delegació resolta pel conseller, per a iniciar la licitació d'aixes obres. D'execució tindrà la Xara en aquesta marxa? La Xara, la previsió és 2018-2020. No sé, això no està encara massa clar. És que les anualitats estan repartides en dos anys. El curs 19-20 possiblement podria estar en funcionament. El siguiente objetivo es la puesta en marcha y aprobación del Colegio Raquel Pallà, en la que habrá un nuevo cambio de ubicación, situando el nuevo colegio en los terrenos junto a los viveros municipales. Ara mateix estem preparant una memòria valorada per a poder redactar projecte d'execució d'esta nova infraestructura i el següent pas seria licitar i tindre les obres. Sobre este nou Raquel Pallà, comentar-vos que la parcel·la en la qual s'ubicaria seria on estan actualment els vivers municipals i que nosaltres ja hem començat a treballar en adequar l'espai per al Raquel Pallà perquè en el remanent de tresoreria anem a destinar una inversió per a acondicionar el camí La Bota, fer un primer acondicionament del camí La Bota per a donar-li accés a el que serà el futur Raquel Pallà. Además de estos dos centros, hay otros proyectos educativos en el Cervantes, en el Pou de la Montaña, Llebeig, Besanes, María Ibars o Chabás, proyectos en los que se sigue trabajando y la concejala María José Ripoll ha explicado su situación actual. El següent col·legi és el Pou de la Montaña. En el Pou de la Montaña tenim una memòria preparada per a construcció d'edifici d'infantil i ampliació i adequació del centre de primària. Estem parlant d'una inversió de 3,4 milions aproximadament i ara mateix estem pendents de la proposta de delegació de competències de conselleria. El centre Pare Pere, en Jesús Pobre, comporta l'adequació del menjador i altres problemes d'accessibilitat. En aquest cas estem encara preparant la memorieta per a poder-la enviar a conselleria, la memòria de les obres, la memòria valorada. El centre Cervantes, que comporta el canvi de finestres i altres actuacions, en aquest cas ja tenim la memòria valorada en una inversió de 162.000 euros aproximadament i com ja ha comentat Rafa, la passarem per plenari per acceptar la delegació de competències
i en el moment en què tinguem la resolució del conseller poder contractar les obres en l'Ajuntament. El centre Lleveig comporta la reforma del sostre i reparar algunes esquerdes per temes de seguretat. Estem parlant d'una inversió de 258.000 euros. Hem enviat aquesta memòria ja a conselleria i estem pendents de la proposta de delegació. Després tenim el centre Bessanes, amb la reforma de la coberta del menjador i l'aulària d'infantil. La inversió proposada són 390.000 euros. També estem pendents de la delegació de competències per part de conselleria, la memòria ja l'hem enviada. Pel que fa a l'historiador Chabàs, tenim una memòria preparada, es tracta d'una reforma de l'estructura del centre per problemes de seguretat, estaria sobre els 604.000 euros d'inversió, encara no l'hem enviada a conselleria perquè encara estem rematant-la i revisant-la, aproximadament, el que he dit, 600.000 euros. En el cas del Maria Ibars, també és un centre, és nova construcció perquè suposa una important ampliació del centre, i ara mateix estem preparant eixa memòria, igual que la del Raquel Pallà, per a concretar projecte d'execució i obres que fan falta.